Llums, dolços, carroses, tot està preparat per viure el Nadal a Viladecans de la mateixa manera. Però sabeu el que falta? Jo sí, estar connectats. Gràcies a l'internet, avui dia podem estar connectats amb persones des de milers de quilòmetres, ja sigui des de Viladecans o des de fora. Gràcies a moltíssimes eines, podem passar el Nadal de formes molt diferents. Espero que passeu un molt bon Nadal, bones festes and Merry Christmas!